Benvinguts a un nou programa d'aquesta temporada on IA Enginy us vol acostar la innovació, la tecnologia, des del punt de vista de l'enginyeria. Al reportatge d'avui us convidem a veure com es preparen els estudiants d'enginyeria de la UPC de Vilanova per al disseny i desenvolupament des del punt zero de vehicles elèctrics o de combustió amb l'objectiu de competir amb curses com la Fórmula Student. Vilanova Fórmula Team són un grup d'estudiants d'enginyeria de l'Escola Politècnica Superior d'Enginyeria de Vilanova i la Geltrú que preparen un vehicle de competició per a la Fórmula Student. La Fórmula Student és una competició entre universitats de tot el món que promou l'excel·lència de l'enginyeria a través de la competició on els membres de l'equip dissenyen, construeixen, desenvolupen i competeixen amb un monoplaça. Avui us volem fer arribar la veu dels propis impulsors del projecte mesos abans de la posada a pista del vehicle. El Fórmula Student és una competició internacional, es realitza en diferents països i és una competició en la qual tu muntes una petita empresa en la qual et dediques a la construcció i desenvolupament d'un prototip de Fórmula 1. Llavors comporta trobar el finançament, fer el disseny del prototip, la seva construcció i la seva posada a punt del projecte en si. Actualment estic dissenyant tot el tema de la suspensió de la part de darrere. La part de davant s'està encarregant un altre company i llavors jo m'estic encarregant de quadrar tots els trapecis i les pushbar i tota la sèrie de barres i mecanismes que van darrere per fer funcionar l'amortiguació del cotxe. I la gràcia o la part per la qual se sustenta molt el projecte és treure peces, cotxes i prototips en cadena. Llavors, amb això barateixes costos i es veu també quin dels equips ha tret un millor rendiment del prototip. Doncs aquest cotxe dona unes característiques principals molt bàsiques, que són unes que et dona la competició per normativa. Nosaltres tenim una normativa que et dona el que seria l'organització més global del projecte, llavors has de complir aquella normativa. Llavors, hi ha certs temes, com per exemple el tema de la seguretat és una cosa molt important, que es té molt en compte en aquesta competició. Llavors, per exemple, un dels temes importants és que el cotxe tingui una capacitat d'absorció d'energia molt important i d'aquesta manera donar-li seguretat al pilot que està allà, ja que el pilot no és un pilot professional, sinó és un pilot que ha de ser de l'equip. Llavors, tot el que és tema de seguretat està tot marcat per normativa, per tant, poc disseny o poca innovació pots fer en aquests aspectes. A la part de davant del cotxe podem trobar el que seria el frontal d'impacte. Aquesta és la segona versió que vam fer, vam realitzar-li un crash test i ha de suportar una desacceleració pic de 40 Gs. Aquí tenim la primera versió, totes dues han patit ja el que seria la prova, el crash test. Degut al baix pressupost que tenim, hem hagut de fer-ho amb materials que siguin relativament econòmics i que tinguin una alta capacitat d'absorció. També podem observar com les dues plaques, tenim les dues plaques aquí, aquesta és la del segon i aquesta és la del primer. Tenen una deformació, la qual encara seria permissiva segons la normativa. I això és en principi el que protegeix una mica el que seria l'estructura principal i el que protegeix el pilot en cas d'un impacte frontal. Ha de ser un cotxe que sigui amb molta acceleració, amb un bon pas per curva, amb molt de grip, i amb aquestes característiques mínimes aconseguiries un bon prototip en aquest sentit. Un poc pes també seria important i un poc consum. A nivell de gasolina que consumeixi poca gasolina i a nivell elèctric que les bateries tinguessin una gran durada. Sí, els amortidors els hem comprat, són uns Fox. Aquest any portarem uns amortidors de bicicleta de descens. Hi ha altres equips que els han portat i donen bon resultat pel que sembla. Llavors, no ens encarreguem del disseny de l'amortidor en si, sinó de la forma en la que treballarà, la posició en la que treballarà, la forma en què la roda comprimirà l'amortidor i totes les relacions que hi ha per allà. I aquí tinc unes quantes parts del tren de rodatge. Aquí tenim l'amortidor en si, com he dit abans, és un amortidor de descens, de bicicleta. Per el pes que porta el cotxe i donat que són 4 amortidors és més que suficient. Hi ha bastants equips que porten aquest tipus d'amortidors i els ha donat molt bon resultat. Després aquí tenim la ròtula. Aquestes peces
són les que uniran els trapecis i les parts mòbils amb el xassis. Estan bé perquè és un sistema que permet llibertat en gairebé tots els graus, pot permetre rotacions en tots els eixos. Tècnicament la dificultat és, bàsicament són càlculs de trigonometria i no tenen molta dificultat, però a l'hora d'arrodonir els càlculs, perquè quan fas un sinus o un cosinus et dona una carretada de números, a l'hora d'arrodonir-los per després que la persona que s'encarregui de soldar o realitzar físicament aquella peça pugui fer-ho, sí que costa quadrar una mica els números i que acabi quadrant tot en la seva posició. I després tenim aquesta peça d'aquí tan estranya, això se li diu la mangueta, i és bàsicament on va anclada tots els braços de la suspensió. Nosaltres posarem una suspensió amb doble trapeci. El nom exacte és paral·lelogram deformable. És una suspensió bastant simple però molt utilitzada en competició i molt provada. Llavors en aquesta part d'aquí és on van anclada els braços de la suspensió, tant aquí com per la part d'aquí baix. I aquí el que podem veure és l'anclatge de la pinça de freno, l'anclatge de la roda, aquí és on van collats els cargols de les rodes. Per aquesta banda d'aquí veiem aquesta peça que es diu homocinètica i és una eina que ens permet transmetre el parell del motor mitjançant el palier i permetent una rotació també de forma similar a la ròtula en molts graus per evitar les deformacions que hi puguin haver per la compressió de la suspensió i altres forces. Ara mateix estem en la fase ja final del projecte, que és acabar de muntar el prototip en si, i estem en és un moment crític perquè hi ha molts costos, hi ha molts problemes de coses que havíem dissenyat que poder ara no surten bé, però estem en una fase ja poder un pèl més maca que les primeres que hi ha en el projecte, que són més farragoses. Llavors aquest any implementarem un nou sistema que seria ficar el que tots coneixem com una tablet, que és un dispositiu electrònic on el pilot rebrà les dades en la pantalla. Tindrà tot el que seria qüestió de dades, vindran obtinguts a partir del motor, passats a una Arduino, i amb un programa podrà tenir-ho a la seva interfàs. Llavors cada pilot podrà tenir una interfàs personalitzada en funció del tipus de prova i les preferències que tingui el pilot. És molt important que hi hagi una comunicació constant en tot l'equip, perquè si no un pot pensar, si se'n va una mica a la seva bola, pot anar fent una cosa que després, quan ho fica en comú amb la resta de l'equip, es veu que no quadra i hem tingut alguns problemes d'aquests. Per tant, jo crec que el punt més important és una bona comunicació constant i qualsevol tonteria que facis, comunicar-la als teus companys perquè puguin reaccionar de la manera adequada. Portem un motor d'una Honda CBR 600. El motor té una cilindrada de 600 centímetres cúbics per normativa, doncs hi ha una limitació que com a molt pots portar una cilindrada màxima de 610 centímetres cúbics. Aquest motor és donat per Honda, per l'empresa que coneixem tots de motos. Després tot el que són els accessoris que complementen el motor, com seria la sortida de col·lectors, l'escapament, el radiador i tot, són donats per Honda Impala, els tallers de Honda, i llavors una mica aquesta és la nostra petita joguina, la qual donarà vida a aquest xassis. Justament ens acaben d'arribar les rodes, ens les han decapat i les han pintat l'equip d'Arc Racing. Aquestes rodes són les rodes d'un Peugeot 106, són unes llantes de 13 polzades, és el màxim que ens deixa portar l'organització, però és el millor per començar, diguem, perquè dona molt espai per la cara de dintre per allotjar tant el freno com la mangueta. El tema més complicat sempre ha sigut el tema econòmic, ha sigut sempre una cosa que ens ha preocupat molt. Nosaltres som un equip que vam començar amb un pressupost de 0 euros i a partir d'aquí estem traient un cotxe i crec que a nivell de tots poder és la part més difícil de creure des d'un principi de que això sortirà bé endavant i després a nivell de líder, per exemple, doncs com a cap d'equip molts dels problemes és a nivell organitzatiu de poder veure les persones,
problemes que hi ha d'implicació i d'altres aspectes que són més a nivell de cada persona, però bueno, tot i així, tot i tenir aquests problemes, sempre és maco, no? Poder solucionar-los i veure que som una pinya. En un principi l'equip va començar amb un grup d'amics, m'ho van proposar, però jo vaig pensar que no seria una cosa sèria i vaig desestimar entrar a l'equip. Llavors, al setembre de l'any passat vaig veure que realment començaven a arrencar i era un projecte seriós, em vaig penedir molt de no haver entrat i els hi vaig demanar, quan van fer una de les inscripcions, per dir-ho, per ampliar la plantilla de l'equip, els hi vaig demanar per entrar i van fer una entrevista i bueno, van seleccionar. Això penso que deu tenir una repercussió molt important a nivell del que seria a nivell professional o a nivell d'experiència, doncs poder organitzar i dur a terme un projecte d'aquest tamany o d'aquestes grans dimensions com poden ser organitzar 18 persones a treure un prototip, doncs penso que ha de ser algo molt, molt important i algo que deuen valorar molt les empreses. Tot el que siguin empreses que estiguin en el món del motor o es moguin en el sector industrial valoren molt bé tota gent que té implicació en aquests projectes. Doncs saben la dificultat que té, que estem estudiant i això ho fem en el nostre temps lliure o en el nostre temps que traiem del que sigui i penso que és una cosa que deuen valorar molt positivament. Welcome to the masquerade where everybody in the scene got a part to play. A la secció d'avui de l'Esplai Virtual veurem com es fusiona la robòtica amb el món Lego, una nova experiència per a joves i adolescents que ens acosta, com sempre, a Màrius Plana. Benvinguts a una nova edició d'Esplai Virtual en què anem avançant en les diferents eines tecnològiques que es poden fer ús per la formació dels infants i joves en la tecnologia, en els coneixements sobre la tecnologia. En aquest cas presentarem avui tot el que és l'entorn dels robots Lego. Lego no necessita presentació, és una empresa dedicada des de fa molt de temps a temes de joguines i en el moment en què Lego entra en el món de la robòtica aporta un component molt especial. Estem jugant i estem programant, és a dir, estem agafant joguines que no són prefixades a alguna cosa, sinó que poden ser allò que nosaltres, o bé per la construcció o bé per al software que li fiquem en el robot, es converteix aquella joguina. En aquests moments el que hi ha en el mercat és el robot EB-3, que és el brick, que en diguem nosaltres, de programació, amb totes les seves components que solen ser peces de la sèrie Lego Technic. Lego Technic és una sèrie feta amb molta més resistència que les peces de Lego convencional i amb elements d'anclatge. Les peces de Lego Technic, ja combinades d'una manera prefixada amb diferents models que la pròpia empresa facilita les instruccions, o bé donats a la imaginació dels nens. A partir d'aquest entorn i mitjançant un programa sobre format PC, o bé també actualment sobre format tauleta, ens permet la programació amb entorn gràfic. És a dir, estem en un hardware que permet tota la diversitat de barreges que pots fer amb les peces de Lego, en especial d'una sèrie que és bastant sofisticada i que permet crear estructures que són properes a les estructures d'enginyeria civil. I per altra tenim un entorn de programació amb blocs, senzill, molt visual, que permet que el nen, el jove en aquest cas, pugui donar instruccions directament a elements que són propis d'un robot industrial. Amb aquest tipus de robot, el Lego Mindstorm, ens podem trobar elements que podrien ser propis de robots industrials. Per exemple, tenim motors, servomotors en aquest cas, tenim sensors d'ultrasons que ens permeten o bé detectar so o bé detectar proximitat. I per últim també, un altre afegiment són sensors de color o sensors de seguiment
de contrastos, de blanc i de negre. Aquest robot porta en el seu interior un giroscop que, igual que nosaltres ens fa la oïda, li permet mantenir l'equilibri. Anem a engegar-lo. Fa un procés de càrrega del programa per comprovar com estan tots els seus sensors i, com veieu, li traiem el suport i el robot es manté en equilibri, corregint constantment la seva posició. Estem parlant d'una joguina que està seguint una programació que permet que faci servir elements tan sofisticats com és el centre d'equilibri d'un cos i, per tant, el nano està entrant en el coneixement d'elements de la física prou complicats, però en aquest cas des de la mà del joc. Estem parlant de programació. Aquest, per exemple, és un exemple d'un programa, que és el que porta el Giroboy, i que, en aquest cas, quan nosaltres el plantegem als joves, ells els sobta o els pot arribar a espantar. Simplifiquem aportant la idea dels diferents blocs gràfics. Estem parlant de programació en entorn gràfic, en diferents blocs que es van ensamblant. Amb les eines que ens facilita el propi programa, podem crear un projecte. Un projecte té un entorn de programació amb els diferents blocs, però també té recursos multimèdia que permeten saber què s'espera que faci. El pas següent és el que el propi jove o alumne exposi davant dels seus companys què és el que ha creat. És a dir, què volia fer, com, donant un petit recurs multimèdia, explicar què és el que fa el seu robot, com l'ha muntat, quines són les instruccions de muntatge i, per últim, quin programa ha fet servir, quina lògica de programació ha fet servir. I recordem, tenim tot el que són les peces de la sèrie Lego Tècnic, el que correspon a un hardware ja muntat, diferents solucions pròpies de l'empresa a les que hi hem d'afegir totes aquelles que se'ns puguin imaginar i, per últim, un entorn de software que ens permet crear projectes de recerca i fer diferents exposicions del repte que se'ns ha plantejat. Amb això és tot per avui, us esperem a la propera edició de l'Esplai Virtual. Moltes gràcies. Troba l'enginyer que necessites amb el Col·legi d'Enginyers Tècnics Industrials de Vilanova i la Geltrú i tota la informació a cetip.cat. Al programa d'avui hem començat parlant de com els estudiants d'enginyeria dissenyen nous vehicles de competició, però volem saber com poden ser els vehicles del futur. Ja que hem començat el programa parlant de vehicles, volem fer una mirada al futur amb aquesta animació de Mercedes amb l'F015 totalment futurista. El Mercedes Intelligent Drive presenta una interconnexió de sistemes, sensors i algoritmes per a més comoditat i seguretat. Proporciona un exemple de dinamisme i eficiència combinada amb una impressionant aparença. I aquí teniu la versió real del prototip en funcionament. I això és tot per avui en aquesta edició de l'E-Engine. Gràcies per la vostra atenció i fins la propera.